Checking connection. You are now live. Estem en directe. Quanta gent som, senyors? 650. Perfecte. Què podeu guanyar amb el sorteig? 2 sacs de pinso de micos, un pack de formatges, un pistonut, un primer, l'últim Bellavista que ens queda d'aquesta temporada, un descompte de 300 euros per si us instal·leu plaques solars a casa. 2 passes per venir a veure això, el Corral de les Cabres, una visita guiada i 2 entrades per venir a veure el Gallardo Espanyol a Sabadell, al Teatre de la Faràndula, el 19 de març. Com funcionarà? Anem a les bases. El notari no ha vingut, eh? Què passa amb els notaris, que són tots castellans, els malparits? Deixarem anar 5 cabres. Una de les cabres sortirà amb les banyes marcades amb cinta aïllant i deixarem entrar 5 cabres. On es fiqui la que està marcada serà el número 1. Ja està, que no té més. Comencem o què? Acompanya'm, Codina. Tant senyors, la Xènia estan aquí, no són notaris, però estan comprovant que tot funcioni, que tot sigui correcte. Estan prenyades, eh? Oiteu, oi tinc panxes. Ojo panxa, aquí dintre hi ha en Jordi Pujol, amagat. És el cavall de Troia. No, hi ha en Pere Aragonès, que hi cap més bé. I deixarem anar una cabra a Madrid i sortirà de cop allà. Obrirem aquesta porta, sortiran les cabres, ja heu entès com funciona. El que no hagi entès, doncs, aviam, mala sort també. A veure, si no sabeu què heu de fer, sabeu el que heu de fer? Tancar això i anar a sopar. Si heu obert això a la tuntun perquè estàveu mirant reels de noies fent twerking i us ha sortit, hòstia, ara no sé què fa en Peyu, vaig entrar-hi, que no fa mai un directe, cardeu el camp, perquè no entendreu absolutament res. Pinso, tampoc en abundància, eh? Una mica i prou. Una mica... 5 cabres, sortiran 5 cabres. Una norma molt important, que entra una mica... Ha de passar tot el cap, eh? Tot sencer. Surten 5 cabres. Nervis. La que va marcada va davant. Se'n va el 4, se'n va el 3, se'n va el 5, 4, acabarà... No, fa un gesto... Acaba amb 5, ha entrat amb 5, la cabra ha entrat al número 5... Apuntarem el 5 a la pissarra, molt bona observació. Ens ho ha hagut de dir el càmera, eh? Amb 5, oita. Pam, param, pam, pam, param, pam, pam. I farem el seguiment des de dins. Anem a tirar pinso. Quin plano més maco, agafo des d'aquí dalt, això que és maco, això. Veus? Veure caure pinso no es veu cada dia, això, eh? Hòstia, oita. Un dia això ho fessin a TV3 en prime time. La primera no va marcada, la segona és la cuimba. On es fica la cuimba? Vamos a ver, vinga, va. Tarat, tarat. Entra el 4! El 4! Anem cap a davant a comprovar-ho, que no ens hagin enredat. Volen més ritme, eh? Més ritme. Doncs que posin Telecinco, tu. Perfecte. El 4 amb 345, 445, però no pot acabar amb 545 perquè no hi ha. Oh, no, sí. No, què estàs dient? No estic dient, m'estic equivocant. No, això, a veure, no m'ho tingueu en compte. Aviam, potser la que ve marcada ara és més de racó i se'n va al 9 o se'n va al 0. De moment en tinc 45. Que es tornen a ficar el 4 i el 5? Possiblement els matemàtics tindrien raó. Oita, hi ha més possibilitats de que toqui el 4 i el 5. Ja ho sabrem per un altre dia. Però voleu barrejar-ho? Vols que cardi el 5 allà? Oita, no hi estic res, eh? Doncs un moment, no patiu, matemàtics. El 8 el cardarem aquí el 4. Ale, no hi ha problema. Cop de grapa. Matemàtics, què ara? Ara hi ha gent que no vol que barregem. Oh, noies, que no es pot tenir tothom content, eh? Fotré el 0 aquí, on hi ha el 3. Atenció, la tuca. Pot ser que se'n vagi el racó, ara? Sembla que va al mig, també. Va al mig, eh? El 0, eh? Epala! Acaba, per tant, amb 45. 0, 45. Tot això ja pot anar fora. El 9 fora. Agafarem el 0, el ficarem en una punta i l'1 a l'altra punta. Ja veuràs que acabarem ràpid. Estigueu al tanto els del 46 i els del 1046, perquè de moment no donen senyals de vida ni el 45 ni el 1045. Deixem anar només 2 cabres. Atenció, surten les cabres! Ai! Nosaltres ens posem ben bé al mig per no condicionar. Sembla que va més a l'1 que al 0, va més a l'1 que al 0. Es despista, xerrar amb les altres, veu l'1, toca l'1. Oh, mare de Déu! Mare de Déu! Mare, el que està... A casa on Déu, el que està passant, eh? Semblaria que hauria de ser l'1, però no és l'1. Si seguim les normes que ha marcat el notari, no és l'1. La norma és molt estricta amb això i diu que la cabra ha de passar al cap. Treu el cap! Oh! Acaba de fer un gesto i guanya el 1045. A la segona ha sigut, Hi ha hagut nervi aquí. 1045. Tenim guanyador, el 1045, que és la Roser Zapata, l'Edu Sanro, de Celler Sant Romà, perquè la Zapata no dona senyals de vida,
Doncs el 1046 serà el guanyador. Canvi d'última hora, 1046, perquè la condició és que estiguessin connectats al directe per poder guanyar el premi. 1046. L'Edu Sanro, has d'escriure t'estimo, cabra. Deixem 20 segons. Edu Sanro, cabra, t'estimo. Sí, senyor. Cabra t'estimo. En veritat és t'estimo cabra, Sí, havíem dit t'estimo cabra, no cabra t'estimo, T'estimo cabra. Edu Sanro, pots tornar a escriure t'estimo cabra per corroborar-ho? Donem-ho per bo. El lot. Ara escriu, torna a escriure. Està nerviós. Els dits li tremolen, l'Edu Sanro. Perfecte. Un aplaudiment per l'Edu, que s'emporta a casa pinso, formatges i tot plegat. Ja ens posarem en contacte amb tu, Edu, per fer-t'ho arribar tot i perquè puguis venir a veure les cabres. Tornarem a fer més sortejos, tornarem a participar i tindreu més regals i en 15 dies començaran a parir les cabres i ja farem directes perquè pugueu veure com pareixen les cabres. Moltes gràcies a tots els que us heu connectat. Quanta gent hi ha hagut aquí al final, en total? Hi ha 1.900. 1.900 persones connectades, doncs moltes gràcies i res, que vagi molt bé i ja està. Ho hem hagut de fer avui, volíem fer-ho ahir, però ahir va haver la conferència que era d'en Pere Aragonès i vam pensar que ens quitaria molta gent. Llavors ho hem fet avui. Que vagi bé! Visca! Apa-li!